que ja que ara... Mira, ara tothom està mòbil perquè és que hi ha preguntes que encara no han votat. Laura, la pregunta. Ja. Em sembla molt greu. Hi ha un viatge en joc, després de tot. Vull dir, us esteu prenent això a festa, però això és molt important, Recordem. Volia justificar... Primer, si em deixes un segon, volia justificar la meva cinta perquè m'ha passat una mica com a la Berta. És un temazo, és un clàssic i no té res a veure amb la meva secció, però he pensat... El fotem. Dale. O sigui, sí, sense més. Doncs això, vam llançar aquesta edició nadalenca de la pregunta, en la qual hi havia un petit concurs o un test, no?, per acabar decidint quin era per nosaltres el mercat nadalenc més maco. Bueno, no vam dir més maco, vam dir el millor mercat nadalenc d'entre 8. Hi ha gent que ens ha dit que no n'hi ha d'Alemanya. Ja hem dit que això és un estudi que s'ha fet. No el triem nosaltres personalment. Mira, saps què et dic? Aquesta crítica m'acaba de caure fenomenal, perquè això vol dir que hi ha gent que ens escolta. No hi havia pensat, la veritat. Us vaig dir que vaig agafar la llista de eleconomista.es que parlava dels 8 mercats nadalencs més antics d'Europa. I punt. Si els alemanys són més nous, doncs anirem al 2021. Però nosaltres teníem en joc que el que sortís guanyador seria la nostra aposta per al Nadal del 2020, no? I com ha quedat, penseu que això? sí, però molts no heu votat, que ho veig tot. sí. Heu votat ja o no? Jo he votat a tot, No has votat. Eric, has a la votat? prueba. Per cert, Last Christmas he estat a punt, I la Maria i en Marc han votat? Que diu que no ho sap. Pregunta'ls, que estàs al costat. He estat a punt de posar la versió d'Ariana Grande, que És que sàpigues és brutal. m'he recordat de tu. És brutal. El cas que la guanyadora d'aquest concurs, test, o com li vulgueu dir, és... Atenció, perquè haurem de comprar vols. Ai, necessito ara l'Eli, perquè no sé com es pronuncia. Copenhague. Així és que em sap greu, no era la destinació més barata, però podíem haver anat a Sevilla, que ens quedava més a prop, però va estar descartada en primera ronda. Així és que això s'acaba convertint en diumenge esports. Va ser descartada en primera ronda, a semifinals van passar Brussel·les, Copenhague, què més? Riga i Zagreb, i finalment la guanyadora ha estat Copenhague, que com us deia l'altre dia, se celebra als jardins del Tívoli, d'aquesta ciutat de Dinamarca, el primer parc temàtic del món, aquests jardins del Tívoli, amb un estil nòrdic molt cookie. L'altre dia us ho vaig definir com molt cookie i molt instagramer, vull dir que potser per això molta gent també ho ha votat. Podem anar i fer molt de La Irina posturets. està rient, Diu que sí. Fa gràcia l'Instagramer. Clar, exacte, sabeu com els llums de Passeig de Gràcia, que és apte a fer fotos? Claro, claro. 60 paradetes i Santa Claus, ni més ni menys que donant la benvinguda a tothom que entra al parc. A tothom? Sí, així és que ens veiem l'any que ve als mercats de Copenhague.